Piluca, artista multidisciplinar, dona multitasques perquè estàs en diversos fronts, però un dels que ens ocupa avui és precisament Elogi de l'oblit, que és un títol molt suggerent i que diguem que és el primer fotollibre que publiques en Intrèpides, l'editorial Intrèpides. I el subtítol és de les obligacions quotidianes. Este elogi de l'oblit vol fugir de les obligacions quotidianes? Sí, rotundament. La idea de l'elogi de l'oblit va sorgir d'una oportunitat que teníem de fer un llibre sobre l'oblit, però a mi totes les coses que se me venien al cap quan deia la paraula oblit, totes tenien connotació negativa. Totes eren oblidar alguna cosa que t'ha passat i no t'agrada, oblidar moments dolorosos, la pèrdua de memòria, moltes coses, i totes les que me venien al cap, ninguna era agradable. Vaig dir, és que jo no tinc ganes de fer un fotollibre sobre una cosa que provoque dolor. Vull fer algo que siga tot just el contrari. I vaig pegar unes voltes més i vaig dir, sí, elogiarem l'oblit d'oblidar-nos de les nostres obligacions quotidianes. Tasques pesades que tenim habitualment. D'aquelles que conformen el nostre dia a dia, de fer la compra, de fer el llit, d'aixecar-te, de preparar-te, de treballar, les petites microtasques. Del temps i l'agenda. Correcte. L'espasa de Damocles que tenim diàriament damunt del cap. Els termes, els terminis, el temps en el que comptem i tot el que cal fer al llarg d'estes 20 o menys de 20 hores, perquè vull, per lo menys 6 les tenim que dedicar al descans. Correcte. I llavors el llibre és una oda en realitat al viatge. Per mi la manera més fàcil d'oblidar-me de les obligacions quotidianes és viatjant, perquè a més em permet, a part d'oblidar-me de les obligacions, em permet tindre una mirada nova, perquè quan estàs en un lloc nou, la teva mirada també és nova, i això per a la meva creativitat funciona molt bé. I aquesta és l'ànima de l'elogi de l'oblit. I és curiós perquè diuen que canviar de paisatge és tan important a nivell neuronal, a nivell mental, que tothom tindríem, perquè és com una renovació, tothom tindríem que fer-ho de tant en tant, no? Canviar de paisatge, de tasques quotidianes, fer una revolució durant uns dies i canviar absolutament tot. Correcte. Jo tinc un amic que és escriptor, l'Oriol Solà, que ell sempre diu que dedica una part del seu dia a avorrir-se. I jo la primera vegada que m'ho va explicar no ho vaig entendre. Però ara ho entenc a la perfecció. El cervell creatiu necessita no estar sobrecarregat. Si està sobrecarregat, difícilment la creativitat funciona. I per tant, és necessari aquest espai de pausa per poder crear i poder crear coses que tinguin la qualitat que ho vol. I per mi el viatge és una mica aquest espai de pausa en el que el cap es deixa de preocupar de totes les petites coses que atén habitualment i només està pendent de... Entra en una altra sintonia, entra en un altre espai, no? Correcte. Molt bé. Hi ha molta cosa aquí, l'he estat jo mirant, i hi ha com capítols, hi ha com seccions en què es parla dels colors, del viatge, l'has dividit, diguem, en seqüències pràcticament, com seqüències vitals, no? També d'alguna manera? Sí, la meva manera de crear habitualment és en sèries. Soc un artista que difícilment crea una obra. Treballo habitualment de manera seriada. M'agrada una mica fer relat amb les imatges. I llavors aquest també era un relat i com que la idea era relatar un viatge, l'inici del llibre és en quin punt comença
l'oblit de les obligacions quotidianes. I per a mi comença en el moment en el que ja has col·locat les coses dintre de la maleta o has decidit quines coses col·locaràs. I a partir d'ahir, doncs, comença el viatge i comença el llibre. Cada capítol té una temàtica, té un breu text en prosa poètica que una mica acompanya les imatges, tot i que realment és un llibre, o gairebé tota la meva obra, que invita a que tu llegeixis sobre el teu... partint del teu bagatge, no? Més que jo te diga què és el que estàs mirant, realment no estan posats ni els llocs on estan fetes les fotografies, perquè realment l'important no és contextualitzar-les, sinó és el concepte en si. Doncs mira, aquest que estàs fullejant ara són les habitacions d'hotel, hi ha un altre que és el transport, els colors... Sí, tot allò en lo que et trobes, no? Quan surts de casa i t'aboques al món. Exacte. I és curiós perquè és un viatge en el qual tu et mous, o sigui, et trasllades del teu lloc habitual, vital, cap a un altre espai, però també vas a retrobar-te en tu mateixa. O sigui, és un viatge cap a l'exterior, però cap a l'interior, al final. No? A llevar-te este munt de capes que normalment t'aturrullen el dia a dia. De fet, hi ha un capítol que es diu Col·leccions obsessives, que són fotografies que jo faig recurrentment, perquè és una cosa que ho faig de manera inconscient. Veig un túnel i jo no sé què passa, però és que necessito fotografiar-lo. O els reflexos, fotografiar-me els peus, que és una cosa que a tothom que me coneix li fa molta gràcia. Sempre vas fotografiar-te els peus, perquè per mi és la idea de... Si jo miro la fotografia que m'he fet dels peus ahir a Nova York i avui me la miro des de casa, miro els meus peus en Nova York ahir. Clar. És com... Hi ha algo com màgic ahir, no? Un poc de vertigen, no? Ahir és com a l'altra part del món. I avui estic aquí. I avui estic aquí. I és com peus a terra, també, no? És com peus a terra, no? Correcte. La connexió. Sí, no m'agrada en excés fotografiar, em sembla que en tot el llibre hi ha una o dues fotografies en les que surto jo, sencera, perquè els records de les imatges i de les vivències jo les guardo al cap. En les meves xarxes socials també ho veureu, surto molt poc jo en la meva pròpia imatge, perquè no tinc aquesta necessitat d'exposar-me, certament. Però el tema dels peus és com que a mi després em fa el record de que han trepitjat aquests peus i tot el que han caminat, han viscut. Sí. Els peus són per filmar. Peus caminant, diferents peus, això requereix una filmació. A mi també m'encanta. Aquí hi ha llocs on has anat, a mi m'atrau esta part del llibre, que és Tessel·les de món. I després el que parles de les textures, els colors, tot això me sembla molt interessant perquè ja és una part molt sensorial, no? Correcte. És la part sensorial, de l'oïda, la vista, el tacte... Correcte. En el llibre realment no trobareu fotografies, aquelles típiques fotografies de viatge. No hi ha pràcticament ningú paisatge, ninguna fotografia d'un monument. Són coses que a mi em fan vibrar, simplement. I moltes vegades són colors, són geometries, són textures. M'encanta també fotografiar persones, perquè veig que estic una mica com entrant en el seu dia a dia, no? Jo estic en el viatge de l'oblit, però ells estan en les seues obligacions quotidianes quan jo viatge. Llavors et dona distància, no? I una certa relaxació interna, com dient, que bé. Correcte. D'aquí una setmana jo estaré ahí, però ara no. Ara deixeu-me gaudir del moment. Correcte. A mi m'agrada molt, volia entrar també en este que es diu turista o viatgera, perquè clar, el concepte és molt diferent. Del fer turisme al viatjar. Hi ha un... A mi m'agrada viatjar més que fer turisme. El que passa és que crec que també és una cosa que avui en dia és poc viable
perquè per viatjar un necessita, entre altres coses, molt de temps i a mi la vida no em permet estar tant de temps viatjant i per tant si tu estàs fent un viatge de 7 o 8 dies, realment tu no eres viatger, tu eres turista. Pots intentar-ho, o sigui, Sí, però pots no et dona intentar, temps, però no no et et dona dona temps, temps. perquè realment per fer de viatger has de poder compartir amb la gent Sí. que està habitant el mateix Sí, espai que tu. descobrir, fer una immersió al lloc on estàs, Llavors, visitant... Sí. Però sí que es pot fer una cosa, encara que viatges pocs dies, que és el que faig jo, sacrificar coses per visitar a canvi de intentar viure en la ciutat com si aquella ciutat fos la teva. Llavors és baixar un pèl el ritme, decidir que hi ha coses que no visitaràs perquè no et donarà temps, però a canvi pots anar a xerrar amb un senyor que té una parada de verdures en el mercat. Que és molt vivencial i te pot aportar una experiència molt més aproximada, no?, al lloc que estàs visitant. Sí. La gent del lloc, del mateix lloc. I després jo crec que sempre també hi ha un punt en els viatges, tot i que has decidit que eres viatgera i no turista, que has de fer la turistada. I ja que estàs allà, doncs la fas. I no passa res, o sigui, no cal fer cap drama d'això. Vull dir, pues te puges a un vaixell per a turistes, o et fas la foto des del mirador de no sé què. O vas a un lloc emblemàtic, o un lloc molt destacat, que Exacte. dius que no em puc marxar d'aquí sense anar a Sense veure haver fet aquesta cosa. I per tant, doncs, bueno, és buscar aquest equilibri entre turista i viatgera. que tu et fa sentir còmoda i no et fa renunciar a aquesta part viatgera. Correcte. No? Això sí, viatjar sempre viatjo per lliure. No viatjo mai en un viatge organitzat T'agrada anar a la teua. perquè m'agrada marcar els tempos i perquè com que viatjo sobretot una mica per alimentar la meva creativitat i per desconnectar i tal, no té sentit que arribi a un lloc que me fascina i que en 10 minuts me n'hagi d'anar. Clar. Vols decidir tu Vull el decidir temps jo. d'estància en un Exacte. lloc que te pot agradar més, menys, anar-te'n abans o quedar-te més temps. Sí, ja que Perfecte. El llibre, explica'm el format, perquè estàvem parlant abans de que és un llibre que s'ha editat amb molta cura. Correcte. És un fotollibre, està pensat específicament per a que les fotografies tinguin una qualitat realment bona. Està imprès en un paper fine art per a que es pugui percebre bé el color, els detalls, i amb una edició superacurada que ens han fet els nois de CG Impressores, que són superprofessionals, que tenen a més una sensibilitat cap als llibres visuals que és molt d'agrair. I a més, al ser un fotollibre és una tirada curtíssima, són 50 exemplars, estan... Perdona, el paper és meravella. Sí, sí que ho és, sí. Dóna moltes ganes de tocar-lo tota l'estona. Meravella. Sí, jo moltes vegades el tinc entre les mans simplement per tindre el plaer de com... I fa olor I la llibre. No hi ha res millor que tocar un bon paper de llibre i olorar-lo. I això, és màgic, és màgic. Piluca, este llibre se presentarà molt pronto a Benicarló. Correcte. Pues ara és el teu moment per comentar quan serà la presentació, on es farà, l'hora... Molt bé, doncs presentarem l'Elogi de l'Oblit al magnífic espai d'art de Cinta Barberà. Si no el coneixeu, esteu tardant. És un espai d'art meravellós, dirigit per una artista magnífica. Si ens voleu acompanyar a presentar el llibre, estarem el divendres, dia 2 de maig, a les 7 de la tarda, aquí, a l'espai d'art de Cinta Barberà. Molt aconsellable perquè, a més, com dèiem abans, Piluca és molt concreta a l'hora de parlar, molt directa, sintetitza molt i jo crec que traurà tot el suc del que significa per a ella este llibre i de com ens pot arribar a nosaltres i, bueno, jo és que tinc moltes ganes d'emportar-me'l. Ja. Moltes gràcies, Alicia, per l'entrevista, per aquest altaveu per poder presentar un projecte d'art, que no sempre és fàcil. I se m'ha oblidat de dir també que ens acompanyarà Núria Farràs, l'editora d'Editorial Intrèpida, que ens farà una mica la intro del llibre. Molt bé.
moltes felicitats, és preciós i que vagi molt bé la presentació. Gràcies a vosaltres.